La festa de la Mare de Gràcia, la festa de la Mare de Gràcia en el Termet, la festa de l'Espiga per a alguns vilarealencs, realment el que significa és tornar arrere, tornar a les tradicions nostres. No? Val la pena que recordem que aquesta és una festa en la qual pràcticament començava l'estiu a Vila-real. Aquesta festa s'ha iniciat ben de matí, a les 7:30 del matí des de l'església arciprestal, en l'eixida del Rosari, portat per la cofradia de la Divina Aurora, que han pujat fins ací a l'ermita cantant el Rosari. Després ha tingut lloc la missa, oficiada per mossèn Guillermo, i després de la missa ha tingut lloc l'entrega de medalles als portadors que en les passades festes patronals se van sumar al grup de portadors de la Mare de Gràcia i aquelles persones que han tingut molta vinculació amb els portadors, amb la Mare de Gràcia, com han sigut la viuda de Santiago Manzanet, una de les camareres vestidora de portadors i l'anterior regidora Rosario Royo, anterior regidora d'Ermita Termet. A continuació ha tingut lloc la processó i una vegada finalitzat la processó, a la vegada s'han començat a iniciar dos actes, no? El tradicional porrat d'Orxata i Fartons i el famós ja concert d'estiu de la Unió Musical La Lira, que de fons ara podem sentir.